El bruxisme. El bruxisme és l'acte compulsiu d'estrènyer o fregar les dents sense cap interès funcional. L'estrès i l'ansietat són sovint les causes més freqüents. Es calcula que el 80% de la població han tingut algun episodi bruxista al llarg de la seva vida, incloent adults, adolescents i nens. I és una conducta molt nociva per les dents, el periodonci i els músculs de la boca. Existeixen dos tipus de moviments bruxistes, l'estrenyiment i el fregament, sent aquest últim el més nociu. La manifestació més comuna del bruxisme és el desgast de les dents. També podrà causar sensibilitat dental i fissures, o fins i tot fractures i despreniments de restauracions. A més, pot produir la pèrdua d'ancoratge de les dents. El bruxisme produeix un excés d'exercici que repercutirà en els músculs masticatoris i en les articulacions de la mandíbula, provocant dolor i espetecs. Fins i tot pot aparèixer dolor d'oïda, mal de caps i altres problemes greus. El bruxisme pot ser diürn o nocturn, sent aquest últim el més freqüent i que sovint passa desapercebut. Per evitar els efectes del bruxisme, el seu odontòleg li prescriurà una fèrula de descàrrega, també anomenada fèrula oclusal o fèrula de relaxació. La fèrula és un aparell, generalment de resina transparent, que s'interposa entre les dents. La fèrula millorarà la posició de la mandíbula, evitarà el desgast i les fractures dentals i relaxarà els músculs masticatoris. També protegirà les carilles, corones i ponts. Sens dubte, la fèrula és el tractament dental més convenient davant el bruxisme, ja que ofereix excel·lents resultats a mitjà i llarg termini.